pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Polèmica per les places en les escoletes municipals de Gandia. La Fira del Motor de Gandia segueix en expansió. El grup municipal del Partit Popular de Gandia torna a denunciar el tancament de les escoletes municipals del Grau i del Raval. Aseguren els populars que 64 xiquets i xiquetes es troben sense plaça, tal com consta en la llista provisional d'admesos per al curs 2024-2025 publicada en la web del consistori. El tancament d'aquestes dues escoletes que ja venim reivindicant des de fa moltes setmanes, la del Raval i la del Grau. Clar, ara, tenint en compte que tenim 64 alumnes, que sí, jo estic segura que seran reubicats en totes les escoletes municipals, però per què tenen que estar en puestos on, a lo millor, personalment, als pares i les mares de les escoletes que es tanquen, no li ve bé portar els seus fills a les escoletes on assignen la, podríem dir, la coordinació o els membres del club de govern. Davant d'esta situació, la regidora de Gandia, Esther Sapena, demana calma, ja que encara es tracta d'un llistat provisional. En qualsevol cas, la demanda supera a l'oferta. Hem rebut sol·licituds, són 223 sol·licituds. La xifra total de vacants que ofertàvem una vegada realitzades les escolaritzacions dels alumnes que ja eren usuaris de la xarxa al curs anterior i tenint en compte la reducció de ràtio de tots els xiquets i xiquetes amb diversitat funcional, són 228, per tant, en cap cas, la demanda és superior a l'oferta. Assegura Sapena, les famílies enllistades per a podran accedir a la plaça sol·licitada o bé a l'escoleta més pròxima. Hi ha escoletes que tenen moltíssima demanda, mentre altres no la tenen. Val? I això produeix que parega que hi ha una llista d'espera molt gran. Realment no és així. El que passa és que l'Ajuntament ha de garantir una plaça, però no en aquella escoleta que cadascú considere, perquè he de dir-vos que moltíssimes d'aquestes persones que estan en llista d'espera no viuen en la zona que puntua en l'escoleta que han sol·licitat. Intentarem doncs, reubicar el millor possible a tots aquests alumnes perquè tinguin una opció molt propera. Tot i espera que en unes hores arranque la 11a edició de la Fira del Motor de Gandia, una cita que enguany torna a apostar per la mobilitat sostenible i on la irrupció de les noves marques asiàtiques ha forçat a una ampliació de l'espai expositiu. Precisament, un dels grans concessionaris que aposten per aquestes marques asiàtiques i que estarà instal·lat en la Fira del Motor serà Moimotor. Pues esta feria tenemos muchísima ilusión porque vamos a traer muchísimas novedades. Venimos con todas nuestras marcas, con Mazda, Suzuki, Fiat, Abarth, Jeep, Alfa Romeo, con Fiat furgonetas también, Fiat profesional y nuestra marca de vehículos seminuevos, ocasión, gerencia, kilómetro cero, etcétera. Pero sobre todo vamos a venir también con Omoda, que es nuestra marca recién llegada, en la cual que llevamos apenas 5 meses con la trayectoria comercial y ya nos han dado un premio al mejor lanzamiento a nivel europeo. Una nova edició que en números se resumís en 27 expositors, 30 marques i uns 700 models diferents de vehicles nous i d'ocasió, que ocuparan uns 20.000 metres quadrats. Respecte a motos i motocicletes, acudiran un total de 15 firmes. Pues mira, prácticamente las ventas de un mes las conseguimos casi hacer en tan solo 3 días. Es una feria que es muy importante, después de la Feria del Motor de Valencia, la segunda más importante de la comunidad sería la de Gandía. La verdad es que es un éxito rotundo. Hemos preparado, ya llevamos casi 2 o 3 meses discutiendo y pidiendo el favor a los fabricantes de que nos den unas campañas muy especiales, no tan solo a nivel de precios del vehículo, sino también como condiciones de financiación, garantías, paquetes de mantenimiento. Y la verdad que en todas y cada una de las marcas hemos conseguido unas condiciones excepcionales. Recuerden que podrán ver a Telesafor un programa especial de la Fira del Motor de demà divendres a partir de las 20:30 horas.
El campus de la Universitat Politècnica de València de Gandia acull este cap de setmana una segona edició de les jornades Campus Salut Gandia, on alumnat universitari de diferents disciplines participarà realitzant reptes que se'ls plantejarà i hauran de resoldre. Un acte sociosanitari en el qual la tecnologia està molt present. En el propi centre universitari es realitzarà un hackathon, és a dir, un repte creatiu per a que els joves participants pensen com es podria superar o millorar. També hi haurà repte analític amb dades reals facilitades per l'Hospital Francesc de Borja de Gandia i l'alumnat haurà de traure evidències que han de defendre davant un tribunal expert. Este acte, que s'allargarà unes 30 hores entre els dies 3 i 4 de maig, tindrà beneficis també per als usuaris del sistema sanitari, ja que facilita l'eixida de noves iniciatives per a gestionar processos sanitaris en un futur. És a dir, el Campus Salut Gandia genera innovació en eixos processos sanitaris. Unes proves que afrontaran alumnes universitaris de tota Espanya per a resoldre problemes tecnològics i logístics. Gandia ha presentat la primera edició del Pla de Dinamització del barri de Ros de Corella, denominada Divendres al Roig. Es desenvoluparà durant 5 divendres de maig, començant este 3 de maig, amb tallers, concerts i activitats per a tota la família. Les propostes es desenvoluparan en una ubicació diferent del barri cada vegada. Tal com ha comentat la presidenta de la Junta de Districte del Ros de Corella, Esther Sapena, es tracta de fomentar el consum a les botigues i restaurants locals, contribuint a dinamitzar l'economia del districte. Doncs fer este pla de dinamització durant tot el mes de maig, serà tots els divendres de maig, i cada vegada vam pensar de fer-ho en un carrer diferent. Això entranya certes complicacions, però pensàvem que també això faria compatible en, en els veïns i veïnes, doncs que la convivència no es veguera afectada, ja que sí que anem a tallar el carrer perquè els xiquets i xiquetes i les famílies estiguen, doncs, això, que no passen cotxes, estiguen en un entorn tranquil i segur. Frutas Amador patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha brillat amb llum propi en la victòria importantíssima d'ahir pel matí per 5-0 front al Club Deportiu Borriana en un dia en el que més de 1.000 aficionats estigueren en el Guillermo Lago acompanyant els jugadors de Sergio Campos. El Borriana començava bé l'encontre, però a poc anaven arribant les primeres ocasions d'un Gandia a través d'Àlex García i de José Lufriaza. Precisament este va ser el que va anotar el primer gol als 25 minuts després d'una treta de córner perfectament executada per Alberto Escudero. Amb l'1-0 al marcador s'arribava al descans i després Pablo Madrid forçava un penal espectacular per a que de nou Escudero anotara el segon de la vesprada. Portàvem 50 minuts i el Borriana ja no era més que un equip molt vingut a menys front a un Club de Futbol Gandia que estava en el seu millor moment de forma de tota la temporada. Als 70 minuts, Arratia filtrava un pas espectacular a l'esquena de la defensa per a que Pablo Madrid assistira a Àlex García, que anotava el tercer, octau gol del jugador màxim anotador del conjunt blanc i blau. Després, Ximo Martínez s'unia a la festa anotant el quart de la vesprada i celebrant-ho amb el major sentiment possible que li poden otorgar a un jugador en el Club de Futbol Gandia. I la vesprada s'arredonia amb el gol de Miguel Arredevínez, que anotava en la tercera assistència de Pablo Madrid. Així doncs, el Club de Futbol Gandia, en un dia redó, amb l'empat de l'Utiel i la derrota del Llevant, s'enfronta ara a dos encontres importantíssims que poden marcar el futur més immediat des de Sergio Campos. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Coses que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes, que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.